Bona vesprada, moltes gràcies per ser-hi ací. La veritat és que el meu nom el tingueu ahir, soc Àngel Soriano i m'agradaria fer-vos dues preguntes. Podeu alçar-vos únicament per a contestar. En són molt fàciles. Per exemple, qui de vosaltres ha llegit el periòdic imprès durant el dinar? Només una persona. Vale, perfecte, sempre hi ha algú. I qui de vosaltres ha consultat el seu telèfon mòbil per llegir alguna cosa? El seu vos? Sí. Molt bé, evidentment, com els nostres adolescents. Així tingueu Book Trailers de Gutenberg al món transmèdia. Gutenberg, al segle XV, va inventar la impremta. Com a inventor tenia un objectiu molt clar, ser molt més ràpid que el millor copista del seu moment. Però només amb 27 peces va canviar la nostra relació amb la paraula impresa i molt possiblement el que hem arribat a ser com a éssers humans. Perquè avui en dia realment ens cal preguntar-nos qui som. Som el nostre perfil de Twitter, el de Facebook, el d'Instagram, la roba que portem, o pot ser el nombre de la Seguretat Social. La veritat és que no tinc una resposta clara. Qualsevol de les vostres seran positives. Jo, l'única cosa que puc afirmar és que per mi són paraula. I com som paraula, durant segles ens hem apropat als llibres, a la lectura, per trobar respostes. Ja va dir algú que rellegir és una forma de rellegir-nos. La nostra biblioteca seria com el millor selfie de la nostra ànima. Què penseu vosaltres? Aprenem amb la lectura. I encara que pensem que avui en dia llegim menys i que ho fan encara menys els nostres adolescents, per mi la lectura és l'entrada discursiva al món transmèdia, que és el món en el que vivim. El món transmèdia és l'espai virtual creat per la combinació de diferents espais mèdia que es relacionen amb una narració fragmentada. Aquesta narració cal interpretar-la i llegir-la fent un esforç de reconstrucció comunicativa. La competència que ho pot fer és la competència de la transliteralitat, que seria una competència de comunicació global. En aquest món vivim i viuen, evidentment, els nostres estudiants. Per això, la competència de la transliteralitat és important treballar-la a l'aula. Hem d'oferir activitats als nostres alumnes que transiten per les fronteres discursives, per tal de poder arribar a crear el món transmèdia. Per això, proposem el Book Trailer com una eina valuosa i potent que ens pot ajudar a treballar la competència de la transliteralitat a les nostres aules i que ens ajudarà d'alguna forma a poder acompanyar aquest aprenentatge de codificació i de descodificació. De fet, aquest projecte naix d'escoltar altres experiències d'altres docents, del fet de compartir. Sempre dic que compartir és una forma de créixer i en aquest moment no puc deixar de citar a les bones pràctiques que podem compartir en la xarxa i en els companys d'un entre tants. El projecte naix amb 4 objectius fonamentals. El primer, el del foment de la lectura. El foment de la lectura en valencià, perquè no estic d'acord que els nostres alumnes no llegeixen. Alguns llegeixen molt, altres coses que potser no voldrien que llegiren. Aleshores, el nostre objectiu com a docent molt possiblement estiga en el fet d'educar críticament aquesta lectura, és a dir, d'alguna forma educar el seu gust literari. També el segon seria l'ús de les tecnologies. Són una eina potent que magnifica les oportunitats creatives dels nostres alumnes, com mai s'havia arribat a pensar. Cal tindre unes pautes d'ús a l'aula, però no podem deixar-les de banda i cal inserir-les a les nostres aules.
Vinculada en l'ús de les TIC està la creativitat. Cal oferir oportunitats als nostres alumnes perquè puguen ser creatius, per a imaginar, per a construir, per crear nous mons. En definitiva, ja ho va dir Sir Ken Robinson, podem ensenyar la creativitat com ensenyem a llegir. I, evidentment, fer als nostres alumnes protagonistes del seu propi aprenentatge, donar-los un espai on puguen emprar la seva veu i la seva paraula, en definitiva, empoderar-los, perquè siguin els verdaders protagonistes. I tot això no sorgeix del no-res, sinó d'una experiència d'aula ja el 2013, on van tindre la visita de la Gemma Pasqual. Aquest primer any van aprendre dels nostres errors, només d'ells que en podem continuar endavant. I, evidentment, van donar-nos comptes que era una forma excel·lent de fer-los protagonistes. Aleshores, l'any següent, van crear el primer concurs de book trailers Martí Sorolla, dins de l'organització on treballem. Només 4 centres educatius en aquesta primera vegada. Però, evidentment, havien d'eixir de la nostra aula aprenent dels nostres aprenentatges i dels errors i van gaudir, evidentment, en aquesta primera edició de la Gemma Pasqual com, diguem-ne, anfitriona d'ells. I, evidentment, en aquest curs, el 2015, es calia fer un pensament. Calia donar un pas més, eixir de la nostra zona de confort i fer eixir els alumnes també de la mateixa. I van decidir que sí, que eixiríem d'aquesta zona i que donaríem aquest pas, que ens faríem majors. I per això, en aquest curs, hem realitzat el segon concurs de book trailers. Ací tingueu algunes de les xifres que van estar. Un concurs obert a tota la comunitat educativa, adreçats als alumnes de quart i de primer de batxillerat, per a fomentar la lectura en valencià i, evidentment, aquestes dades van superar les nostres expectatives. Tot això ho van tancar el 4 de març, en un acte de lliurament de premis on van comptar amb l'ajuda i la visita de Víctor Sunyer i de Laura Borràs. Evidentment, un dia de somnis assolits i, sobretot, molt, molt enriquidor tant per als alumnes com per als docents acompanyants. I tot creat en una única finalitat, empoderar l'alumnat, el fer-los protagonistes del moment, creant un record emocionalment atractiu. I sí, ja està preparat el tercer concurs de book trailers Martí Sorolla. A l'adreça del centre podreu trobar les bases del concurs, així com les places els terminis per tal de presentar la vostra candidatura. Així doncs, moltes gràcies.